temps ara per a tractar d'actualitzar la informació meteorològica que ens va afectar a l'interior de la província d'Alacant encara les properes jornades, com sempre atenent a les directrius que ens trasllada l'Agència Estatal de Meteorologia. Estem ja molt propet d'altre cap de setmana d'estiu en jornades en les que després de la calor intensa de la setmana passada hem tingut una setmana més tranquil·la i més marcada per la nuvolositat parcial que hem tingut durant algunes jornades, inclosa la d'avui dijous. Ahir inclús va arribar a caure alguna goteta, això sí, més fang que aigua pràcticament a les localitats de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. Però que ara les properes jornades volem conèixer què és el que ocorre. Anem a veure. De fet, les primeres hores de demà, divendres, dia 10 de juliol, poden ser inclús marcades per la nuvolositat. De fet, esperem que els cels de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla registren episodis de núvols i clars al llarg de les primeres hores de demà, divendres, en una jornada en la que de nou tindrem temperatures màximes per damunt dels 30 graus, però no arribant als 35, de forma que serà una calor encara prou tolerable. El que no es recupera després de la davallada de la darrera jornada són les mínimes, que estaran més prop dels 15 que dels 20 graus. Això suposa que tindrem més fàcil conciliar la son quan anirem a dormir. Una situació que pot modificar-se ja de cara a la segona meitat d'aquesta jornada de divendres, en la que aquesta nuvolositat, previsiblement, segons l'Agència Estatal de Meteorologia, anirà desapareixent dels cels de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. Però ja cara a les darreres hores d'eixa jornada de divendres, les temperatures mínimes poden inclús pujar algun grauet. Serà una nit més càlida la que esperem, per exemple, de divendres a dissabte, que la que esperem esta nit de dijous a divendres. L'estabilitat retornarà previsiblement dels cels de les nostres comarques cara a la jornada de dissabte, però curiosament aquesta situació de més hores de sol no va veure's reflectida també amb un augment de la temperatura. De fet, inclús pot caure les temperatures màximes al comú de les nostres comarques en les primeres hores d'aquesta jornada, o en les hores centrals, però en la primera meitat del dia d'aquesta jornada de dissabte, dia 11 de juliol. No esperem cap mena de nuvolositat, però tampoc de calor extrema. I sí que jornada a gaudir, la primera del cap de setmana, que com veuen, encara també a la vesprada estarà marcada per aquesta presència total i absoluta del sol, sense que hi hagi núvols que estiguin tapant-lo, encara que siga durant algun moment, durant algun episodi, com ha ocorregut en aquestes darreres jornades, en les que també hem tingut càlim, hem tingut pols en suspensió. Anem a abordar una informació important. Saben que estem en l'estiu i és important tindre cura dels nostres paratges naturals. Saben que també habitualment en aquesta temporada de l'any es registren els majors riscos de prevenció d'incendis que abordem a continuació. És una informació que ens traslladem des del Servei de Prevenció d'Emergències, des del GBA 112 i amb aquesta campanya d'Stop al Foc a la qual ens referim, perquè a pesar que demà no esperem cap nivell d'alerta en quant als incendis, de fet tenim un risc baix o mitjà d'incendis, però cal no baixar la guàrdia. Sabem que hi ha diferents elements que influeixen en aquest punt, com per exemple la gran quantitat de combustible que hi ha als monts de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla, i que cal retirar-la d'una banda, però degut a la gran extensió que es veurà afectada després del pas del temporal Glòria i degut també al creixement exponencial de la vegetació facilitada per les precipitacions d'aquesta primavera, suposen un risc. I tot i que, repetim, demà aquest risc és baix o mitjà, cal no baixar la guàrdia ni un sol segon. Així que si vostès van a estar a qualsevol dels paratges naturals o forestals de les nostres comarques, han d'anar amb tota la cura del món. Cal cuidar el nostre patrimoni natural. Per exemple, alguns consells: no deixar el cotxe amb el motor calent prop de zones de matolls que puguen estar tocant el motor i que puguen crear una xispa amb la qual es detona un incendi forestal. Per supost, no fer foc en cap d'aquests paratges naturals, ni tampoc si es troben vostès a menys de 500 metres
de qualsevol indret forestal de les nostres comarques i també, per suposat, anar amb tota la cura del món a l'hora de retirar els residus que generem mentre estem a aquests paratges i, lògicament, mantenir qualsevol punt d'ignició lluny d'ells. És un consell que ve des de la GBA 112, des del Servei d'Emergències de Generalitat, i al qual ens sumem nosaltres per a cuidar, per a estar sempre atents al manteniment del nostre patrimoni natural, que és ben nombrós. I també volem recordar-los que poden vostès col·laborar amb nosaltres per elaborar aquesta secció de la meteorologia als informatius de TVA. Poden fer-ho enviant-nos les seues imatges, les imatges que tinguin a bé i que ens mostren diferents indrets relacionats amb la meteorologia, si a l'Alcoi, al Comtat i la Foia de Castellà, a aquest correu electrònic que apareix a les seues pantalles, horatge@tv-apuntdes, o també via les nostres xarxes socials, com per exemple el Facebook. Després utilitzarem aquestes imatges per a clausurar una nova edició d'informatius TVA, cosa que fem de seguida. I ho fem amb aquesta primera imatge que ens fa arribar Àngela Sánchez, una habitual ja d'aquest espai, des de la vila d'Onil, en la jornada d'ahir, dia 8 de juliol.